Barcelona, una ciutat emprenedora, moderna, molt actual. Una ciutat on es desenvolupa diàriament una activitat frenètica. Un nucli urbà que precisa un transport públic d'acord amb les seves necessitats. I sempre al servei del ciutadà, de cadascun dels seus usuaris, al seu servei. Amb la ciutat, amb la seva gent. TMB s'adapta al ritme de la ciutat, segons les necessitats dels milers, milions d'usuaris que utilitzen el servei. Ells són la nostra principal raó de ser. Des que el 1872 s'inaugurà la primera línia de tramvia entre les Rambles i el Passeig de Gràcia, el transport públic ha vist com el 1899 s'electrificaven els seus recorreguts. El 1924 es posava en funcionament el primer tram de metro. El 1971 es retirava el darrer tramvia o com el 1986 es modernitzaven les unitats de metro amb la tecnologia punta, sempre creixent amb la ciutat fins a convertir-se en el seu autèntic eix vertebral. Actualment, els serveis de TMB transporten a més del 86% dels habitants de Barcelona i la seva àrea metropolitana. Un servei utilitzat anualment per gairebé 500 milions de passatgers. Una xarxa de més de 1.350 quilòmetres al llarg de tota l'àrea metropolitana. La xarxa de metro, formada per 4 línies que fan un total de 71,6 quilòmetres, amb 99 estacions i 10 enllaços entre línies, cobreix els municipis de Barcelona, Badalona, Cornellà, l'Hospitalet de Llobregat, Esplugues, Sant Adrià del Besòs i Santa Coloma de Gramenet. La xarxa d'autobusos, equipada amb un parc mòbil de 835 vehicles, està formada per 77 línies d'autobusos, 64 urbans i 23 municipals. Presta servei urbà als municipis de Barcelona, Cornellà i Montcada, i intermunicipal a Badalona, Cornellà, Esplugues, l'Hospitalet de Llobregat, Montcada, el Prat, Sant Just Desvern, Sant Adrià del Besòs i Santa Coloma de Gramenet. Al servei de les persones. Un servei pel que treballen més de 5.200 empleats, perfectament formats i sempre recolzats amb les darreres tecnologies del sector. Un servei dirigit a persones, al ciutadà. Els transports singulars són mitjans que donen un servei de caràcter lúdic, com el funicular, el bus turístic
el telefèric i el tramvia blau. Continuar creixent, amb qualitat i juntament amb la nostra ciutat. Millorant i renovant el servei. Millorant les estacions i la circulació. Millorant l'interior dels vehicles. Incorporant nous trens, més autobusos. Perquè TMB és un servei per al ciutadà, per a les persones. Per a tu.